Dilluns vinent, 2 de setembre, s'obre el període de matriculació als cursos d'adults organitzats un any més per la Regidoria d'Ensenyament de l'Ajuntament del municipi. La matrícula es podrà cursar fins al pròxim 13 de setembre i els interessats en fer-ho podran presentar la seva sol·licitud a les oficines municipals de l'Ajuntament de Vandellòs o la Casa de la Vila de l'Hospitalet de l'Infant. El curs de preparació per a la prova d'accés a la universitat per més grans de 25 anys és la novetat d'enguany. A més, com cada any els alumnes empadronats al municipi podran demanar subvencions per assistència. Es continuen oferint també els cursos de preparació per a la prova d'accés als cicles formatius de grau superior i grau mitjà i un altre orientat a l'obtenció del títol de graduat en educació secundària. Aquests cursos permetran a l'alumne presentar-se a les proves del Departament d'Ensenyament per a l'obtenció de titulacions oficials. Les classes començaran el 19 de setembre i s'impartiran al Viver d'Empreses del municipi.